energizing, all the people super supportive, and definitely the best way to experience Barcelona. La ciutat de Barcelona t'espera, i ara animant-te premi. És hora de posar-hi una mica de picant, i ho farem donant calor als participants de la prova. Perquè ens agrada gaudir, animar i passar-nos-ho bé. Ens agrada la nostra tradició, la nostra història, la nostra cultura. I els hotspots de la Marató són el millor exemple d'exhibir-los. Hotspots? Què és? Doncs és la millor excusa per donar suport i gaudir de l'espectacle de la Zurich Marató Barcelona. Uneix-t'hi i fes que el teu punt d'animació sigui el més calent del recorregut, aquell que els runners recordaran quan creuin la línia de meta. Perquè tenim la millor ciutat i també els millors animant. Demostrem-ho!